vesprada, temperatures lleugerament més baixes durant el dia d'avui i també durant el dia d'ahir, fruit de lleugera inestabilitat en les capes altes que estem tenint i d'un flux de vent lleuger del nord-oest de Mestral, que està refrescant les temperatures, sobretot en l'interior de la província de Castelló. Avui tenim temperatures de 28 graus en la pedania d'Artesa, ahir van ser de 30 graus, i aniran baixant durant els pròxims dies. Per exemple, demà esperem una màxima de tan sols 27 graus en la pedania d'Artesa, amb unes humitats prou baixes per a situar-se en punts del prelitoral, estem tenint humitats d'entre 35 a 40% d'humitat fruit d'aquest vent de component nord-oest, que el que fa és eixugar l'ambient, però al mateix temps refresca també perquè prové de latituds més elevades. Sobretot està notant-se aquest vent de component mestral en les zones de l'interior de major relleu, on han baixat les temperatures de manera important, entre 23 i 24 graus de màxima en alguns punts de l'interior de la província de Castelló, pràcticament les màximes que teníem en ple estiu, en plena canícula estival durant aquest 2019. En les pròximes hores la inestabilitat ha anat en augment, sobretot a la meitat sud de la Comunitat Valenciana i en el sud-est de la península Ibèrica en general. A aquestes hores tenen precipitacions prou importants. Segons el radar marquen tempestes molt importants en les zones orientals d'Andalusia, interior d'Almeria, interior de Múrcia i també en les zones d'Alacant. En les zones interiors d'Alacant, en la zona de Villena, marcaven, almenys el radar Rain Alarm, marcava una tempesta prou important que aniria associada en principi també a calamarsa o pedra, perquè tenia tonalitats vermelles i també violetes o roges, que això és clar indicatiu de que la tempesta és prou important. En les pròximes hores la inestabilitat atmosfèrica anirà en augment de sud cap a nord de la Comunitat Valenciana i de l'àmbit del Mediterrani en general, perquè els vents aniran girant a llevant des de la zona de la província de València i la província de Castelló, on ara bufa mestral, en les pròximes hores anirà girant cap a llevant i aportarà humitat, abundant humitat i precipitacions en províncies sobretot de València i Alacant. No se tracta de precipitacions molt importants ni tampoc que es passe 48 hores o 24 hores plovent, sinó que seran precipitacions irregulars. La inestabilitat durarà 2 o 3 dies, però les precipitacions aniran redistribuint-se de manera molt irregular en àmplies zones geogràfiques de l'àmbit del Mediterrani, sobretot en les províncies de València, sud de Castelló i també en la província d'Alacant. En aquests punts esperem tempestes que podrien ser localment fortes, però de manera irregular. No se sap molt bé on es van a formar, és molt difícil donar una previsió exacta d'on es formaran aquestes tempestes, però pensem que en els punts de major relleu, d'efecte geogràfic, sud de Castelló, les zones interiors de la província de València també tenen un efecte geogràfic important i pensem que en aquests punts serà on les precipitacions seran més importants durant les pròximes dies, les pròximes jornades, que es presenten en temperatures, repetim, entre 27 i 28 graus en punts del litoral prelitoral, vents de llevant que aniran enfortint-se, sobretot a la meitat sud, on avui ja estan bufant i han sigut els responsables d'aquesta inestabilitat i sobretot d'aquesta nuvolositat que hi ha en les capes baixes de l'atmosfera i en superfície. Tenim nuvolositat important si fiquem el canal visible del satèl·lit Meteosat i estan donant algunes precipitacions aïllades en punts d'Alacant i també de la zona litoral i prelitoral de Múrcia, i en les zones interiors han crescut, repetim, aquestes tempestes que segons el radar eren localment fortes en l'interior d'Alacant. En les pròximes hores és el que tenim, inestabilitat atmosfèrica que anirà associada a aquests vents de llevant que aniran en augment, extenent-se geogràficament i que també podrien afectar al sud de Castelló amb tempestes localment intenses i acompanyades amb prou d'aparell elèctric en punts de l'interior de Castelló i precipitacions que podien formar-se en el litoral i prelitoral, sobretot de la meitat sud, però no descartem també que puguen formar-se cap a la meitat nord, perquè a Catalunya, també al litoral català, esperem precipitacions durant els pròxims dies. I és que la borrasca, és una espècie de bossa d'aire fred que anirà basculant per la zona del Mediterrani i anirà donant vents de llevant en diferents punts geogràfics cada vegada. Per tant, les precipitacions s'aniran redistribuint conforme vagi bufant el vent de llevant en superfície. Uns dies bufarà en uns llocs i altres dies bufarà en altres, i això és el que condicionarà o determinarà després la geografia, l'efecte geogràfic i la possibilitat de precipitacions importants en alguns punts localment fortes, però, insistim, irregulars i no seran massa generals i tampoc s'extendran massa en un interval de temps massa extens, perquè es tracta de precipitacions en conjunt i molt irregulars i en forma de tempesta. Ja sabem que les tempestes es formen i descarreguen en poques hores i desapareixen, però després tornen a formar-se en altres punts on, insistim, el vent de llevant determinarà aquesta situació de més o menys inestabilitat. I és hora de repassar
la situació de la Dana, que va descarregar entre els dies 27 i 29 d'agost en punts de la Mediterrània. Precipitacions molt importants. Per exemple, destaquem els 100 litres per metre quadrat que van descarregar en la Serra de Calderona, tempestes molt fortes durant, sobretot, la segona part d'aquest temporal de pluges. Recordem que el temporal de pluges va estar a la matinada del dia 27 i el dia 28 també, durant la vesprada, van formar tempestes molt fortes que van donar un total acumulat de 100 litres per metre quadrat en les zones de Serra Calderona i en la Serra d'Espadà entre els 40 i els 50 litres per metre quadrat i alguns punts van acumular fins als 85 litres per metre quadrat en el total de tot el temporal o de tota en tots els punts on va afectar la Dana. Per exemple, la pedania d'Artesa va registrar un total de 85 litres per metre quadrat i un total de 90 litres per metre quadrat el total del mes d'agost. Unes pluges que han estat prou importants per a tractar-se del mes d'agost i per a estar en un punt o en un enclavament pròxim al prelitoral i litoral i amb un sistema muntanyós que no afavoreix massa les formacions de tempestes a l'estiu, no hi ha molta convecció a l'estiu i encara així les tempestes han estat prou importants en punts de la Serra de l'Espadà. Precipitacions que també han arribat als 70 litres per metre quadrat del total del mes d'agost o fins i tot als 80 en molts punts de la Serra de l'Espadà. En altres punts de València també van estar importants les precipitacions, entre 50 litres per metre quadrat i els 40, també precipitacions més irregulars en aquella zona. Finalment la Dana va entrar amb vents de llevant molt ben enfocats i vents del sud-est cap al sud de la província de Castelló i van deixar aquestes precipitacions prou importants. Doncs bé, fins així el repàs d'avui. I recorden, l'inestabilitat atmosfèrica en les pròximes hores prou acusada en la zona del Mediterrani, vents de llevant aquestes hores en la zona sud que aniran avançant progressivament cap al nord, aniran formant precipitacions al seu pas i recorden, les precipitacions seran d'irregular distribució, sobretot en forma de tempesta, podrien ser fortes allà on descarreguen, no afectaran massa amplitud geogràfica, però podrien ser fortes acompanyades de calamarsa, d'aparell elèctric i estarà la inestabilitat entre 48 hores, més o menys, en què aniran afectant en diferents punts. Bona vesprada.